Seguim visitant els membres de la xarxa catalana de graners. Avui, amb el Jonathan, de la Panotxa, anem a fer una cosa nova, ara ens ho explicaràs, perquè estem a un lloc on els horts reguen amb un element absolutament diferent a la resta. Exacte. On estem? Què passa? Estem en el cor del Vallès Central, a Caldes de Montbui concretament, i aquí estem davant de la Font del Lleó, que és el naixement de l'aigua termal. És l'aigua que dona sentit i vida al poble i també als horts que veurem després. Sí, regueu els horts amb aquesta aigua. Exacte. Però aquesta aigua té una peculiaritat. No pots mantenir... Uah, m'he cremat. Està a quants graus? 74 graus. 74 graus. I ara veurem tot el recorregut. Veurem una mica el circuit, per on passa, que passarà per uns safareigs que veurem i després acaba a les hortes on s'acaba aprofitant per regar. Molt bé, doncs ens ensenya. Vinga. Bueno, ara anem a fer una volta per Caldes i seguim, estem passant per totes les termes que estan encara vigents. Veiem que la gent va buscar aigua de la font per fer servir. Sí. I per què la fan servir a casa? Doncs per diverses coses, des de rentar el terra que queda brillant i supermaco, fins i tot per cuinar, com per exemple estovar els llegums, que els donen una textura i un sabor realment diferent. Ah, sí? Els llegums amb aigües termals queden diferents? Sí, queden espectaculars. Sí. I em deies que hi havia un lloc que venien llegums... Sí, de fet hi ha una botiga que es dedica només a vendre llegums cuinats amb aigua termal. I aquí encara, aquí renten, aquí, o sigui, està vigent, no és... Sí. Ara s'ha tancat pel tema de coronavirus, però aquí es renta roba de manera normal. De fet, hi ha un altre safareig, són dos safaretjos d'aigua termal que la gent encara fa servir i sí, tenen utilitat. Bé, anem baixant com l'aigua. Exacte. Anem a dalt, aquí dalt tenim el safareig, més a dalt la font, i ara aquí ja tenim els horts. Aquí tenim tota la part de les hortes de baix, que s'anomenen així, i que estan totes regades amb aquesta aigua termal que hem vist. Com es diu aquest espai, per ubicar-nos una mica? Les hortes de baix, hi ha les hortes de dalt i aquí hi ha les hortes de baix. I aquí teniu el vostre hort? Aquí hi ha l'hort de la Panotxa. On feu llavors i varietats? On fem les nostres llavors, el nostre banc de llavors. Anem a veure-ho. Bé. I aquí hi ha la bassa final, no? Exacte. Aquesta és la bassa del regant, on entra l'aigua termal, es refreda una miqueta. Però està calenta aquí, també? Està calenta aquí encara, una mica menys calenta, i a partir d'aquí... Aquí es refreda una mica perquè si no, no podríeu regar. Clar, 70 graus mataríeu tot, no? Exacte. Ens arriba força calenta, sobretot a l'estiu, però evidentment es refreda una mica, que és el que volem, no? Locals, moltes d'aquí del Vallès, i aquí podeu veure, per exemple, la col gegant, que és molt típica d'aquí, i uns quants tomàquets de penjar, que són també molt típics d'aquí de la zona del Vallès Central, el tomàquet cirerol de penjar, aquí tenim el tomàquet d'albercoc, i després allà tenim el tomàquet bombeta, que també és molt típic. Aquí de cirerols n'hi ha diversos, que és el nom que rep el tomàquet de penjar. Hem fet algunes varietats. Aquí tenim, per exemple, alguna carbassa del violí. També hem fet aquest any alguna carbassa del peregrí, que és una carbassa molt utilitzada antigament com a recipient per portar aigua, per transportar líquids. I aquí tenim, per exemple, la carbassa del bon gust, que també és una varietat diferent de cucurbita. Les cucurbites podem fer diferents varietats que no es creuin. Tenim la màxima, tenim la moscata, i aprofitem cada any i intentem renovar el nostre banc de llavors de carbasses. Perquè entre elles no s'hibriden, amb espècies diferents. Aquesta d'aquí, sí, que és moscata, no s'hibridaria amb aquesta d'aquí, que és màxima. Vale. Com les diferencies? Bé, pel peciol es poden diferenciar, també ja coneixem l'espècie. Les màximes acostumen a tenir moltes vegades aquesta forma, i bé, aquesta, quan maduri, serà la típica carbassa del violí, també anomenada del cacauet. Blanca per dintre. Antigament hi havia pastanagues de tots colors, morat, blanc, groc i... Blanques també no les he vist mai? També. Sí, de fet la silvestre és blanca i ve d'aquí, no? L'origen.
que passa que els holandesos van aprofitar, tenien un gran mercat de pastanagues i el seu color de país era el taronja, Només per això? i van apostar per fer pastanagues de color taronja i són les que ens han arribat avui en dia. Per això totes ara són taronges. Majoritàriament, tot i que cada cop la biodiversitat Torna, està tornant, però fins ara, o sigui que la pastanaga no sempre és taronja. Exacte. Titular del dia. Exacte. Tenim el tomàquet albercoc, que és un tomàquet semblant al malacara, l'únic que aquest no té la fulla patatera, és molt bonic i té un bon tamany. Després aquí tenim el cirerola de penjar i ens en anem aquí i tenim el tres cares, que és un tomàquet també molt típic d'aquí, que té tres cares força ben marcades i és un tomàquet doncs, que es conserva força bé. Un és més rosat i l'altre és més ataronjat, vermellós. Fantàstic, un tros fantàstic, amb moltes varietats, sou autèntics herois. Parles de nosaltres, com et podem trobar, com trobar la informació de la panotxa? Bueno, estem dins de la xarxa d'internet, llavors tenim una web, que si entreu al Google i poseu Bueno, la posarem ara aquí baix, perquè us puguem localitzar. Però bueno, si entreu al Google i poseu la panotxa us sortirà, i allà tenim doncs, una mica d'explicació del que fem i algunes varietats que conservem. I abans m'explicaves que heu fet un llibre de varietats. Sí, això és molt interessant, i potser a la gent li interessa. Bueno, vam fer un llibret fa 2 anys de 12 varietats, de 12 espècies de varietats típiques aquí del Vallès, en el que hem estat repartint llavors en els hortelans, que són algunes de les que heu vist abans, i es pot descarregar gratuïtament des de la nostra web. Molt bé, doncs també posem l'enllaç, no? Perquè si és gratuït i em sembla que és molt interessant i que tothom ho pugui aprofitar. Perfecte. Doncs moltes gràcies per aquesta visita, fantàstic, jo ja ens quedaríem aquí, encantats de rebre envoltats de varietats locals. Gràcies, esperem que us agradi, poseu molt m'agrada, molt pocs subscriptors, no? Sí. I fins la propera. Ciao. Adéu. Mira, comença a ploure. L'has clavat, xaval. Has vist? És un pagès de debò, Bueno, pagès informàtic, Pagès informàtic.